La crisi ve quan ja no saps què fer, que hi ha un moment que ho veus tot negre, que no pots sortir i comences a tenir pensaments raros de fer-te mal, de, no sé, cops o, no sé, idees que dius, ara per què ve això? Et sents una mica aïllat, incomprès, molt medicat, perquè quan tens la crisi aguda et donen un lingotazo de medicació quan estàs a tope del brot. I et sents aïllat, et sents sol, et sents trist, perds amics que abans tenies i ja no els tens. Dir coses inconnexes que no tenen res a veure, almenys de forma, com a primer punt de vista, que sembla que no tenen relació, que pot donar el toque de que s'hauria de fer alguna cosa, algun tractament, algun seguiment. La meva experiència amb les crisis és que comences a pensar, a construir un discurs intern, un soliloqui, un monòleg amb tu mateix, mental, i quan això es va continuant, doncs les crisis, al final aquests pensaments agafen unes dimensions que són difícils de sostenir amb la raó. Després ve allò de tancar-te a casa, no sortir, tancar les finestres, apagar tot, estar a les fosques. No sé, tenir poc contacte amb l'exterior perquè no et sents bé i prefereixes estar sol i ja està. Les crisis de salut mental són experiències molt intenses de pensaments i d'emocions i de sentiments. De fet, una crisi de salut mental és un dir prou a aquest patiment, un dir prou a com hem estat fins ara i haver de buscar altres maneres per pal·liar aquest patiment. Normalment, jo el que he vist és que ho notes per, no sé, a nivell sensorial, qualsevol so que et molesti, llum o soroll que hi hagi que et destorbi, això és l'inici. El cos és el que primer ho gestiona, ho nota més. Que també el que va molt bé és conèixer la teva simptomatologia, no? I saber que quan hi ha moments que penses algunes coses rarilles que no són normals, com tenir deliris, pensar que la tele et parla o tenir aires de grandesa, pensar que ets Déu o Jesús, o tenir autoreferencial que només parlen de tu, o tenir falsos reconeixements, que vol dir que veus gent que et penses que és el teu pare i no l'és. Quan tu comences a conèixer aquestes cosetes i en algun moment et passen, si tu ets capaç de dir, ui, cuidado, que això no és normal, doncs per aquí no vaig. Això també és molt important. Es pot veure venir quan, suposo, ja has tingut d'altres i veus que les coses no van per on tenen que anar, però si mai t'ha passat cap, veig complicat d'arribar a percebre-ho. En tot cas, és l'entorn qui et pot avisar, l'entorn de confiança, esclar. Aleshores, en aquestes crisis on la tristor es fa molt pesada, doncs el que m'ha ajudat és la convicció i la confiança de que estant a prop de les persones que estimo i que m'estimen, doncs que passarà,
que arribarà un moment en què deixarà de ser tan intens aquest patiment i tenir la certesa de que això passa, tenir l'esperança de que això s'acaba. Això és el que m'ha ajudat a aguantar en aquells moments on costa connectar amb la vida. Saber que la vida torna i que la il·lusió doncs acaba tornant.